12:35. Bé, ho acabé d'anunciar fa uns instants, teníem a l'alcalde en nosaltres i apenas ens ha donat temps de rebre-lo, però bueno, ja el tenim així, així és que anem ràpidament amb ell. Senyor alcalde, José Manuel Prieto, bon dia, benvingut, gràcies per estar avui. Bon dia i moltes gràcies a vosaltres. Alcalde, tinc molts temes i moltes coses. Ja sé que després ens quedarem a la meitat, però bueno, per almenys la intenció està ahí i és una intenció de parlar de qüestions i temes d'actualitat i un d'ells. Acabem de fer la celebració del Beatet i s'ha generat una certa polèmica. Què ens passa en l'edifici de Correus, alcalde? Bueno, va haver divendres un problema en una cornisa i al detectar el problema des dels tècnics de l'Ajuntament es va cridar a la Generalitat, va enviar una inspecció, la Generalitat és la titular de l'edifici des de fa 2 anys, i la inspecció va detectar que els mateixos problemes que hi havia en una cornisa els teníem en l'interior de l'edifici. Hi ha 2 punts on hi ha una afecció que és major, que poden presentar un perill i, des de luego, per seguretat. És de veres que de forma molt sobtada, perquè s'havia de fer d'aquesta forma, però amb la garantia de garantir la integritat de les persones que viuen allí, els sacerdots que custodien el santuari del Beato i també les persones que treballen en aquestes dependències, el que se va fer va ser desallotjar de manera immediata. La seguretat és sempre el més important i és de veres que en una qüestió d'estes s'ha d'actuar en celeritat, per això la premura i les presses en fer-ho, però des del mateix moment en què se va ser conscient i els tècnics van emitir un informe en què podia haver perill, nosaltres, en coordinació amb la Generalitat, vam actuar. Jo vull que en aquestes qüestions traslladar sempre tranquil·litat. L'Ajuntament és una garantia, no és un problema, i el govern de la ciutat estem per a solucionar i per a ajudar a solucionar. I sabeu que ahir, evidentment, vam reallotjar de manera immediata als sacerdots en plena coordinació en ells i ara buscarem una solució perquè sabeu que tenim un conveni en l'arquebisbat que se va renovar en l'any 2018 i a més és un conveni a 75 anys on hi ha primer una garantia de custòdia, de manteniment i de culte del santuari del Beato i també de gestió de les intendències per part de l'Ajuntament que puguen necessitar els sacerdots. I això no sols va a continuar garantint-se, sinó que tenen la tranquil·litat i la confiança d'este alcalde i d'este govern municipal en què seguirem cooperant com fins ara hem fet per a mantindre el culte d'un santuari tan venerat i tan apreciat per tots els gandians i gandianes. Qüestió distinta és la de l'edifici. En aquest moment tenim una declaració de ruïna parcial, no de l'edifici en si, sinó de 2 punts en concret. L'edifici ens diuen els tècnics que no corre perill de derrumbament i això ho han de tindre clar també els oients i els ciutadans. Hi ha 2 punts en concret on sí que n'hi ha un problema de forjats i el que hem fet és requerir a la titular, a la Generalitat Valenciana, sempre en coordinació amb la Generalitat, com hem fet durant tot aquest temps, per a que pugui consolidar les 2 parts més en concret que poden presentar perill. La resta de l'edifici no. Se circumscriu a 2 punts en concret on els forjats sí que tenien un perill de més imminent. Les deficiències les van detectar els inspectors i els arquitectes que se van desplaçar ja des de divendres així, que han estat estos dies fent informes i hi ha que remarcar que, a més de garantir la plena seguretat de l'edifici, salvo aquests 2 punts en concret que necessiten de consolidar-se, no corre, ens diuen els tècnics, perill de derrumbament. Clar, el que passa és que l'atzar ha fet que coincideix amb la novena de la festivitat del Beatet i això ha generat una certa alarma i sobretot polèmica, clar. Jo m'he d'abstraure de les polèmiques. Jo no estic per a polèmiques ni per a líos, estic per a solucionar. I des del mateix minut en què vaig rebre la telefonada del pare Heribelton me vaig posar a treballar. Jo vaig ser conscient de les novetats perquè me va avisar el propi sacerdot responsable del santuari. Efectivament, quan el sacerdot m'avisa ja venia de camí la inspecció perquè ja s'havien produït alguns problemes del que no érem conscients encara era de l'envergadura del que s'havia produït allí. Però nosaltres, quan hi ha un problema, tenim l'obligació de donar solucions. Més enllà de les interpretacions que se puguen fer, és de veres que l'atzar cau com cau i les dates cauen com cauen i els fets cronològics s'han succeït el cap de setmana de la festivitat del Beato, però Era fonamental actuar amb premura. Garantir la seguretat, la integritat, també la de les persones que pogueren passar pel voltant de l'edifici, la de les que vivien allí, donar alternativa a la gestió de les intendències dels nostres sacerdots, que amb tant d'encert custodien el santuari, i jo crec que en aquests casos el que hem de fer és aportar trellat, solucions i, des de luego, abstraure'ns de polèmiques i de líos, perquè crec que uns dies després, amb independència de la qüestió de l'edifici, que ja dic, ja hem requerit al titular, sempre d'acord amb la Generalitat, havíem també de donar satisfacció al conveni que l'Ajuntament de Gandia té per a la gestió del santuari del Beato. Alcalde, ara que ja hem passat d'allò que estava imprevist però que ha generat certa resquemor i incertesa
al llarg del cada setmana, anem a allò que jo tenia previst, que és començar a parlar bueno, ha passat la Setmana Santa, han passat les falles, són dates importants per a la ciutat de Gandia, sobretot en l'àmbit turístic, i perquè obri, bueno, és cert, un ventall d'opcions i de possibilitats pel que fa al turisme, a les valoracions i també a marcar algunes qüestions que avui en dia ens manquen encara i que és important i necessari saber com estan. Primer, com ens ha anat turísticament i quines previsions tenim, alcalde? Molt bé, jo crec que la Pasqua i la Setmana Santa han sigut de les millors dels últims anys. Estem parlant d'una ocupació del 90% en hotels de mitjana, en càmpings és del 100% i a més un augment de gener a març del 7,5% en atencions a turistes internacionals en les nostres oficines de turisme, el que vol dir que hem crescut en proporció de visitants estrangers. Veníem fent-ho de manera exponencial els últims anys, també en els mesos de gener a març, que són mesos on sabeu que treballem cada vegada millor per fidelitzar fora del que seria la temporada considerada estrictament temporada alta, perfils de turistes nous que passen per ser visitants que venen de l'àmbit estranger de procedència internacional. I segons SOSBEC, el 54% d'estrangers en febrer i el 50% en gener hem tingut també de presència d'augment de turistes estrangers, la qual cosa és una bona notícia per a la nostra ciutat, perquè consolida xifres bones i consolida una tendència que és bona per a treballar cada vegada millor més mesos a l'any. La famosa desestacionalització, que no deixa de ser fidelització d'aixòs perfils nous de turistes complementaris als que tenim i cada vegada de procedències distintes, majors. I jo crec que hem de destacar que aquesta tendència que ha començat bé estos dies de Pasqua i de Setmana Santa i en la prèvia de les falles va a consolidar-se els pròxims mesos. Va a ser una bona temporada turística. Hem començat bé amb els esdeveniments esportius, multitudinaris en tots els casos, també en presència de pernoctacions i de visitants consolidada i acreditada, a més en un número i afluència important estos dies, i anem a continuar en aquesta tendència, no sols per els esdeveniments esportius que ara venen, que en seran també multitudinaris i els suficients, sinó també per aquells que marca la nostra pròpia temporada turística i aquells nous que hem incorporat. Ve el Pride, ve el Congrés de la Bandera Blava, venen proves esportives de les més reconegudes del territori valencià i del territori nacional, i jo crec que en les pròximes setmanes tindrem una consolidació d'una tendència que ha sigut bona ja en els dies de Pasqua. Allarguem a l'inici de la temporada en les falles, la Setmana Santa i aquests esdeveniments, i també la intenció és allargar-ho cap al final, a partir del mes d'octubre. Però clar, quan parlem d'intentar allargar la temporada, de fidelitzar, de que vinga més gent, hi ha qüestions importants que també hem d'abordar, i una d'elles és allò del transport. Diuen les xifres i també els experts que estos dies hi ha conseqüència de tota acció té reacció i conseqüència. Vull dir, és allò de com que n'hi ha una incertesa en el turisme internacional, doncs molta gent ha decidit tornar a viatjar al seu país, és a dir, tornar a tindre un augment de turisme nacional, i també molts estrangers que anaven a altres puestos més a l'est tornaran a vindre a la ciutat de Gandia. Però, clar, a vindre com? Vull dir, anunciàvem, i cada setmana ho posàvem nosaltres en portada, hem rebut la notícia d'Adif de reformes i millores en l'estació de Renfe. Però, clar, en l'estació, que no en el servici. Sé que remitien vostès una missiva al Ministeri fa apenes uns dies. Com estan les coses? Nosaltres hem sigut i continuem sent molt insistents en aquest tema, reivindicant el que jo crec que la ciutat mereix. Hi ha dues coses. Una, la qüestió del servei de tren, i l'altra, la de l'estació. L'estació és una bona notícia. Adif va invertir, crec que són més de 700.000 euros en una inversió molt potent de millora de l'estació, de millora de les prestacions que se donen als usuaris de l'estació. És necessari. També en la envolvent, que jo crec que és millorable, però ahir sabeu que tenim una qüestió de competitivitat, de freqüència, de millora del servei evident que passa per tindre la doble via. I ahir hem donat avanços i passos molt importants. La doble via estava en un caixó quan jo vaig entrar d'alcalde i la vam recuperar. Vam recuperar el projecte va superar la tramitació de la declaració d'impacte ambiental, ja la té, és favorable, i a partir d'ahir ja estem en una altra fase, la redacció del projecte. És de veres que és un projecte complex i que la redacció se va allargar en el temps. Estem parlant de 5 o 6 anys fins que la doble via siga una realitat. Però si no donàvem aquests passos no arribàvem al resultat final. I arribar al resultat final vol dir
no solament tindre la doble via, que milloraria freqüències, milloraria passos, milloraria temps de viatge a València, sinó que també ens permetria, i això és evident, una millora en les comunicacions amb la capital i amb la resta de nucs de comunicació dels enllaços ferroviaris. Estem en la redacció del projecte. La redacció és compleja, però sabeu que contempla que els trens continuen parant en l'interior de l'estació, que també era una demanda de la ciutat. No podem perdre, com havia sigut idea d'altres governs de l'Estat, de tots els colors polítics, la noció de que aquesta estació urbana ha de deixar els passatgers en el centre de la ciutat. Això continuarà sent així. Tenim la paraula d'Adif i de Renfe, i ara el que tardem, dic 5 o 6 anys, perquè tenim després de la redacció del projecte la licitació de les obres, l'adjudicació de les obres i l'execució. I això se va allargar en el temps més del que voldríem. Les coses complexes costen, però que no se vegen no vol dir que no siga una pelea contínua de ciutat, de tots, i des de luego del govern de la ciutat, que ha garantit que aquest projecte siga una realitat. Clar, per tant, ja sé que això de paciència i bona letra a voltes és massa paciència, però bé, és cert que pareix que podrem anar avançant en allò de la comunicació ferroviària. I en altres vies, i ja no sols interurbana, sinó urbana, ja sap vostè que li ho pregunte cada volta que parla amb vostè. Allò de com tenim els autobusos a la ciutat de Gandia, alcalde, com tenim aquest transport urbà. Bueno, pues jo sempre que he vingut així he compromès la concessió de transport públic per a aquesta legislatura. He dit que estàvem en la memòria prèvia, analitzant amb els passos administratius que pertoquen una concessió que és d'envergadura i per això és ambiciosa i costa tramitar-la i traure-la, però ja puc avançar que, com hem fet la faena i estem fent la faena, en les pròximes setmanes aprovarem la nova concessió en la comissió i s'enviarà ja la concessió a informació pública. Què vol dir això? Que ja anem a la licitació del transport públic. Una vegada acabi la informació pública, començaria la licitació de la nova concessió del servei i s'adjudicaria, amb la idea de adjudicar la nova concessió que millori el servei substancialment abans del final de legislatura, que és la paraula que hem compromès. Per això, tot el treball previ que ha costat fins arribar a aquest punt. Així és que bones notícies, perquè en les pròximes setmanes tindrem ja aprovat en la comissió tot el que suposa la licitació del transport per a que s'envie a informació pública, que és un tràmit preceptiu i que necessàriament hem de passar i superar. Una vegada acabi aquesta informació pública, ja començarem amb la licitació. La idea no, la premissa, unir Marina i Urbanet seran una única concessió per a millorar el servei, millorar les freqüències, millorar la passada per tots els districtes de la ciutat, la llançadera a l'hospital i les connexions que ara jo crec que necessiten d'una millora. A més de la millora de la maquinària, dels propis autobusos i de l'eficiència tecnològica amb la incorporació de tecnologia eficient que ens permeta saber quan va a tardar en vindre el següent autobús i des de luego millorar la freqüència, que estaria en uns 20 minuts. És a dir, que encara que Gandia és una ciutat amable i se pot anar passejant a qualsevol puesto, que qui necessite agafar un autobús ho puga fer sabent a quina hora passarà i per quin puesto. I ho puga saber des de les pròpies marquesines i també des del telèfon mòbil. I puga pagar en el telèfon mòbil, se puga donar totes les facilitats als usuaris que avui no tenim. I no les tenim perquè aquesta concessió està vençuda. I jo sempre he compromès passeig i viatge com els nostres propis ciutadans per tota la ciutat tot el dia i sé de les deficiències del transport públic, no les amague. El que he de fer és el que hem fet, treballar per millorar-les. Per això he compromès que havíem de millorar el servei substancialment i és el que anem a fer amb aquest nou servei de transport públic. El que ens passa no sols en el servei de transport públic, ens dia vostè també allò de la doble via de Renfe, si parlem d'edificis o fins i tot de reformes de carrers, és que, clar, uno sempre tendeix a assimilar allò que fem en la nostra vida privada, allò que fa l'administració, i no és factible. Vull dir, no és que vostè anuncie moltes voltes el mateix, és que per a plegar a la fi d'un camí uno ha d'anar fent passos. I el que fa vostè és anunciar-nos aquests passos que se fan. Efectivament, n'hi ha que fer feina i explicar-la. El que passa és que tenim la sensació de que la sensació no. Sí. No, anava a dir-li, cada volta que vostè ve així, que jo procure que sea molt a sovint, menys del que a mi m'agradaria, però segurament més de lo que li permet la seva agenda, li pregunte per el transport. I vostè sempre em diu, estem treballant. Però si recorden, des de la primera entrevista, el que vostè m'ha dit sempre és anem a intentar posar-ho
en funcionament abans de que acabi la legislatura. Sí, a més el transport és una qüestió complexa perquè és una concessió milionària, és una inversió de molts diners i té una tramitació per l'import de la concessió distinta a altres concessions. No és com traure un contracte d'un servei no tan essencial per a una ciutat com un transport públic. Ahí hi ha una certesa. L'administració massa vegades és més lenta del que tocaria, però en aquest cas és garantista, no lenta. I després hi ha una altra cosa, que quan anuncies un pas nou, a mi me passa, molts ciutadans me diuen però José Manuel, això ja ho havies anunciat. Dic, no, però el que havia anunciat era el pas previ, no? Estem ja 2 passos per davant en esta qüestió i afortunadament hem avançat. Res com tindre el cabet a la faena. Jo crec que les coses se trauen quan se treballen en insistència, se peleen i tens el cabet a la faena, que jo crec que és la tasca en la que hem posat a tot el món des del principi de la legislatura per a solucionar un dels reptes que teníem en este mandat, no? En la legislatura 2023-2027, una de les premisses fonamentals, a més ho vaig dir en la campanya electoral, era solucionar el transport públic. Alcalde, vostè dia jo passege pels carrers, efectivament, l'hem vist passejar, el vegem constantment pel carrer i vostè és plenament conscient que tenim la ciutat de Gandia i sobretot el Grau alçat. És de veres que tenim molts carrers a hores d'ara en obres, dintre i fora del pla respecte. Com està evolucionant i quines previsions tenim? Perquè, clar, és de veres que quan uno li fan obres en el seu carrer, al principi són molèsties, però sap que quan acaben les obres serà una millora substancial. Però turísticament parlant, i sap vostè que estem en una temporada crítica per al turisme, veure obres no és allò millor. Bueno, intentem acompassar el ritme de les obres a la vida de la ciutat. No sempre resulta fàcil per l'envergadura. Jo crec que estem en un moment, i hem de posar el context per a que se tinga clar quin és el punt de partida, en un dels moments de majors inversions dels últims anys en la ciutat de Gandia. Estan arribant per volum d'inversions públiques i privades més de 130 milions d'euros en este moment en marxa en la ciutat en inversions. Moltes d'elles en estímul públic, en subvencions o en aportacions del govern de la ciutat i del pressupost de l'Ajuntament, altres en subvencions d'altres administracions. Plans de sostenibilitat turística en el Grau, ja veieu la incidència de les obres del Grau, Sant Xollop, la transformació de tot un sector sociosanitari per a instal·lar empreses i equipaments públics allí, ja tenim aquesta obra al 70%. I quan vam començar la legislatura pareixia com altres legislatures que no es faria mai, que no se solventaria mai la qüestió de Sant Xollop. Doncs ja està al 70%. El pavelló Gandia Arena, que és el gran equipament per a turisme tot l'any, per a esdeveniments esportius, per a poder tindre visitants més mesos a l'any en operatives hoteleres en les que ja hem treballat en previsió de tindre el pavelló obert a principis de 2028, acabant-lo l'últim trimestre de 2027, si tot va bé. Eixe pavelló ja el tenim a l'11% d'execució. La carretera del Molí, que és una inversió de 4 milions d'euros de la Diputació de València. Els que ja he citat de sostenibilitat turística, que estan millorant la trama urbana i regenerant urbanament el Grau. El pla d'humanització de places i de carrers. Bueno, i podria continuar, perquè el volum és un dels majors de les últimes dècades en la ciutat. I això parla bé d'una ciutat que té un rumb, que sap on va, que ha previst inversions públiques i privades per a que aquest rumb continue permetent que Gandia avance a millor, que jo crec que és el resultat del projecte de ciutat que tenim i del rumb d'eixes obres. Saber que tenim que fer-les, però saber per a què tenim que fer-les, que és per a transformar la ciutat a millor, per a garantir aquest model de ciutat d'inversions i d'oportunitats i per a que Gandia, que jo crec que està en un bon moment d'inversions i econòmic, estiga encara millor i millor preparada per als temps que venen, perquè jo crec que és una ciutat capdavantera que sabem fer entre tots les coses bé. Per això aquest volum d'obres i per això allò que jo sempre dic als ciutadans, les obres molesten, i jo demane disculpes per les molèsties mentre duren les obres, però mereixen sempre la pena. Alcalde, obres, pla respecte, però també seguretat, perquè és necessari implementar la seguretat als nostres carrers. Com ho tenim i què és el que ens pot contar en aquests moments per a la ciutat de Gandia? Bueno, respecte del pla respecte jo he de donar una novetat, que és que efectivament hem encetat una campanya de neteja intensiva primer en 3 districtes de la nostra ciutat. Nosaltres reforcem continuadament el servei de neteja de la nostra ciutat, però sabeu que en el pla respecte tenim la intenció no solament de modificar les ordenances per a combatre l'incivisme, sinó de premiar a la immensíssima majoria de ciutadans que tots els dies fan bé les coses i que volen tindre mantesos en les millors condicions els carrers i els barris i els districtes de la nostra ciutat. Ahir hem reforçat durant 30 dies el personal en una contratació extra que hem fet de personal per a baldejar intensivament en 3 districtes. Hem començat, ja és visible en el Grau,
i ara anirem a Corea i a República Argentina a Plaça Elíptica, que són 3 dels districtes més grans de la ciutat, amb més freqüència de pas i que necessiten d'una major inversió i d'un reforç més gran encara. I en aquesta neteja intensiva el que fem és actuar netejant els claveguerams, els imbornals de manera precisa, netejant en profunditat tot en productes molt específics, netejant i baldejant també el mobiliari urbà i coordinant-nos també en parcs i jardins per a que aquest repàs integral a aquests 3 districtes, que després continuarà en més neteges intensives per tota la ciutat, incorpore també un reforç de les atencions de parcs i de jardins, de manera que els treballs se facin de manera coordinada i siguin per això més eficaços. Això quant al pla respecte, que sabeu que contempla una idea de millora continuada de la ciutat. És de veres que la ciutat té una freqüència de pas molt gran, és de veres que hem de respondre a això i hem de fer les coses tots els dies de la millor manera possible, hem d'actuar allí on hi ha també una necessitat major i jo ahir el que compromès també és una millora cada vegada major de tots els nostres serveis públics, especialment del contracte de la neteja, que a mi me mereix una atenció especial i que va tindre una atenció encara major i una inversió encara major compromesa ja els pròxims mesos. I en la qüestió de la seguretat, ja tenim a punt la qüestió de les càmeres de videovigilància. Sabeu que una de les premisses en les que havíem treballat era tindre 38 càmeres de videovigilància en la ciutat. El pleno del divendres aprovarà la plurianualitat d'aquest contracte. És una inversió de 1,4 milions d'euros en diversos anys, molt ambiciosa, molt potent, la major que s'ha fet mai, entre altres coses, perquè mai Gandia ha tingut 38 càmeres de videovigilància, no per a qüestions de tràmit, sinó per a qüestions de seguretat i d'ordre, i així les hem tramitat i així ens han autoritzat des de la delegació del govern. Hi haurà, ja dic, el pleno del divendres aprova la plurianualitat per a poder fer la contratació, l'adjudicació ja del projecte de les càmeres que ja està fet, de les noves 38 càmeres de videovigilància, de vigilància intensiva i de seguretat que tindrà la ciutat de Gandia, i en paral·lel un reforç. Acabem de nomenar 12 oficials nous de la policia local, anem a incorporar en les pròximes setmanes 6 agents nous en comissió de serveis de la policia local, en els pròxims mesos seran en un procés obert 17 agents nous més de la policia local, i respecte dels vehicles, a més de tot el que hem renovat, aquests 20 nous vehicles entre quads i motos que tenim des de l'estiu passat, pròximament presentarem altres 2 vehicles més per a que, a més de més agents, treballen en millors condicions encara cada vegada, materials i humanes. I aquesta és la línia, l'ordre, la garantia de l'ordre, la seguretat, la protecció dels nostres ciutadans, però amb 2 novetats. Més reforç de la policia local, amb més presència, i aquestes càmeres de videovigilància que s'instal·laran per primera vegada en la història de la ciutat. Doncs, alcalde, hem abordat molts punts i molts aspectes. Encara ens queden moltes coses de les que parlar i que podríem comentar, però ens passa sempre que no ens queda temps per a res més, alcalde. Sí que és cert que a més, estos dies hem vist i hem pogut comprovar com la ciutat està preparant-se ja per al que és l'estiu i tenim fites per davant molt importants. És de veres que una d'elles és ja habitual, el concurs de la Fideuà, que en un mes i poquet el tindrem. Però n'hi ha una altra que, i mos quedarà un minut per a que me la conte, però a mi em fa l'efecte que és molt important. I és que Gandia enguany és seu per a l'entrega dels distintius de bandera blava. Vull dir, és allò de no es tracta sols de posar a Gandia en el mapa, sinó de per què i com. Sí, bandera blava és la certificació de qualitat més important de les platges d'Espanya, i Gandia és fundacional. Crec que són 39 anys de bandera blava consecutius, pràcticament des que se va fundar el galardó, i com a platja fundacional, com a platja que té acreditada la qualitat de serveis, la qualitat de platja és indubtable, tenim la millor platja del territori nacional, però falta que t'ho acrediten en qualitat de serveis, en bany adaptat, en accessibilitat, en respecte a l'entorn ambiental. Tot això és bandera blava. I el que anem a fer és que totes les platges que la tenen d'Espanya, que en són moltes, van a vindre en el seu personal, en els seus ajuntaments, a la ciutat de Gandia. Podrem presumir més que mai. Podrem presumir de platja, podrem presumir de destinació, i a més tindrà repercussió, perquè tots van a vindre a un congrés de tota Espanya que se va fer en Gandia al llarg de 3 dies, on anem a tindre a totes les destinacions, especialment a les fundacionals, que seran reconegudes, i que no deixa de ser un dels congressos més importants d'este any, també pensant en aquesta Gandia destinació de congressos, que cada vegada treballem millor i, a més, en presència de més operatives. Doncs amb aquesta notícia ens quedem. Alcalde, gracias. A vosaltres, hasta l'altra. Y ustedes no se marchen. Pilar García de la Granja nos pone al punto de la actualidad. Magnitud 3 grados.